Jo desitjo molta esperança per la cultura. Que l'art obtingui més reconeixement. Desitjo més cultura a la cultura. Desitjo més cultura a les escoles. Una cultura menys sexista. Cultura per a la de tothom. Accessible per a tothom. Mucha cultura, arte i llibertat. Jo desitjo un 2021 ple de teatres. Jo desitjo que els reis emportin més entrades per anar al teatre. Desitjo més espectacles per a adolescents. Que es tornin a omplir els teatres tornar a veure els teatres plens. Poder tornar a veure teatre amb normalitat, poder volver a disfrutar del teatre i del cine sin restriccions. Que tothom tingui la possibilitat d'anar a veure teatre. Deseo recuperar l'autenticitat del teatre. Jo deseo volver a sentir-lo. Desitjo un teatre més lliure. Que el teatre torni, com l'au fènix, renascut de les seves cendres i més fort i més poderós. Que el teatre recupere el seu espai. Que els actors i les actrices puguin fer el seu treball i que la cultura sigui una prioritat. Yo deseo poder participar en una obra de teatro. Poder subirme a un escenario y demostrar todo lo que he aprendido hasta ahora. Deseo poder subirme al escenario con una sala llena. Que todo el mundo que se lo está currando tanto como nosotros aquí tenga su oportunidad. Yo deseo que me coja una agencia de talentos. conseguir un representante en una agencia de talentos. Deseo que el teatro nos sirva como herramienta para empoderarnos como personas y que unidos nos convirtamos en una sociedad muchísimo más fuerte y potente ante cualquier problema que podamos tener. Jo desitjo per al 2021 més responsabilitat social. Que aquests Nadals dediquem dos, tres minuts per pensar-hi lo important que és la vida. Espero que el 2021 podem treure aquest murrió que ens oprimés i podem expressar-nos lliurement, en teatre i en tot. Se felices de no vamos al teatro, porque yo no puedo ser ese teatro, no ya vida. Seguimos cumpliendo los teatros. El teatro es nuestro lugar de, de encuentro, ese, ese espejo humano y social que nos hace ser reflexivos, decidir una de las múltiples formas y caminos que tenemos para pensarnos como sociedad y como personas. Por eso para este nuevo año la verdad que deseo que profundamente que podamos encontrarnos en el teatro formarnos disfrutarlo crear y ser espectadores y que realmente volvamos a, a vivenciar eh, esta ceremonia que, que es el, el hecho teatral que, que nos contiene a todos y, y que por supuesto no me cansaré de decir nos transforma.